Ara fa tot just un any em posava per primera vegada davant de la càmera per explicar-vos el mega nyap que va ser el meu Bigtober. El Bigtober, per aquells que no ho sabeu, és un repte que consisteix a llegir durant tot el mes d'octubre llibres de l'època victoriana. A mi l'època victoriana, literàriament parlant, és una etapa que em crida molt l'atenció i vaig pensar que seria superfàcil. I vaig fer una llista de lectures per un mes. Em llegiré això, i em llegiré allò, i això també, i això, i això, i això. Total, que al final vaig acabar llegint un llibre en tot el mes i va ser un desastre. Així que aquest any vaig pensar, mira, saps què? El que faré és que llegiré el que em sembli i el que em vingui de gust. I al final, doncs m'ha quedat un llegeixo autores d'octubre bastant apanyadet. Què? Comencem? Ja us explicava l'any passat no, ja us explicava el mes passat que jo no sóc gaire de relectures, de fet no rellegeixo mai, i així tampoc sóc gaire de donar segones oportunitats als llibres que intento llegir i que pel motiu que sigui doncs acabo abandonant. El mes passat, quan em vaig llegir Jenner i vaig flipar de com un llibre que ja t'has llegit prèviament i que ja t'ha agradat et pot agradar tant, vaig pensar, ostres, doncs potser un llibre que a priori ni fu ni fa i que el vaig acabar deixant una mica per desídia em pot acabar agradant també. I mirant la meva llista d'abandonats vaig veure que havia deixat pendent fa bastant temps una obra d'una autora que em va sorprendre que no m'agradés. Total, que vaig pensar, ves que per no donar segones oportunitats t'estiguis perdent alguna cosa. Que segur, seguríssim. Així que vaig agafar Persuasió de Jane Austen i li vaig donar una segona oportunitat. A Persuasió coneixem la història de l'Anne Elliot i el Frederick Westworth. La història comença en el moment en el que l'Anne i el Frederick es retroben 10 anys després de que l'Anne, persuadida per una amiga amb bona fe però poca vista, rebutgés la proposta de matrimoni del Frederick, que en aquell moment, diguéssim, que a l'amiga aquesta que va aconsellar l'Anne, doncs li va semblar que no era prou bon. Ja ho tindríem. Ara es retroben 10 anys després, els dos segueixen solters, ella perquè segueix enamorada d'ell i ell perquè continua terriblement ofès perquè ella el va rebutjar. És una història en la que a mi em va costar entrar, però que després he de confessar que m'ha agradat. I com us deia, les últimes 40 pàgines de la novel·la a mi ja em tenien totalment enganxada. I hi ha una carta d'amor que jo trobo que és magistral i de fet l'he passada sencera i íntegra a les meves anotacions, les anotacions que faig sobre llibres que m'agraden. És un llibre que, sense la passió que em va provocar Orgull i Prejudici, sé que hi ha molta gent que li agrada més aquesta que no pas Orgull i Prejudici. A mi no, però trobo que la història també és molt maca i potser no és tan desenfrenada amb tot el desenfre, si és que n'hi ha algun que hi pot haver en les històries de la Jane Austen, però enteneu-me. Diguéssim, aquí els dos protagonistes ja són més grans i tot és més pausat i tot va més a base de mirades, de gestos, de coses que no es diuen, que potser si se les haguessin dit abans doncs s'haguessin estalviat moltes tonteries, això també és veritat, però es va cuinant tot més a foc lent que no pas Orgull i Prejudici. La carta final que apareix en aquesta novel·la trobo que és molt i molt xula. És una carta que, com us dic, a mi em va fer saltar les llàgrimes, en part perquè sóc una bleda i en part perquè trobo que està molt ben escrita i parla de l'amor d'una manera que no és òbvia. Total, que el mes va començar molt bé i Jane Austen jo crec que és una aposta segura. Sortir de l'univers austenià no és gens fàcil, senyores, i estava jo amb les meves cartes d'amor i anar a fer el te a casa d'un i un ball a casa de l'altre i un passeig vora el mar i tal, i quan es va acabar Persuasió vaig pensar, doncs ara tens un problema, perquè què llegeixes ara? Així que vaig haver de tirar de la llista de pendents dels que em motivaven més, perquè
era difícil sortir d'aquest univers i enfrontar-te amb el món normal i corrent. Així que va coincidir que algunes reserves que jo havia fet a la biblioteca del meu barri doncs estaven disponibles i la veritat és que m'han solucionat l'octubre. Vaig tirar per Los Eduardianos, de Vita Sackville-West. Tenia moltíssimes ganes de llegir més coses de la Vita Sackville-West perquè em vaig llegir. Què em vaig llegir? Bona pregunta, perquè no me'n recordo del títol. Era... Sí, home, d'aquell que es mora. Oh, com es deia? Com es deia? No puc creure. Toda pasión apagada. Em vaig llegir Toda pasión apagada, que em va agradar moltíssim i tenia ganes de seguir amb l'autora. Total, Los Eduardianos. És la història d'una família aristocràtica, són concretament els protagonistes, dos germans, el Sebastián i la Viola, que estan a punt de complir la majoria d'edat i viuen en una super mega hipermansió enorme d'aquestes angleses tan xules. Estem parlant de començaments del segle XX i bé, doncs aquests dos s'enfronten a la realitat que aviat s'hauran de fer responsables de, doncs, encarregar-se de la gestió d'aquesta super mega mansió que es diu Chevron i no només de seguir amb l'estela d'organitzar les millors festes, els millors dinars, els millors balls que fins al moment ha estat fent la seva mare, sinó que també la gestió de totes les persones que treballen a Chevron i que comporten doncs, una gran responsabilitat intentar doncs, que segueixin tenint feina, que facin bé la seva feina i que no abandonin Chevron. Què passa? En aquest punt, els dos germans coneixen una persona molt aventurera que no és gens el perfil habitual de gent amb la que ells s'acostumen a relacionar. I aquest senyor una mica els fa veure que poden fer dues coses amb la seva vida. Per una banda, seguir amb el que s'espera que facin, independentment de que sigui el que ells volen fer, o per l'altra banda, doncs, una mica tirar pel seu camí i decidir què fer amb la seva vida. Com ja em va passar amb Toda pasión apagada, una de les coses que més m'ha sorprès d'aquest llibre és la manera com Vita Sackville-West reparteix i es queda molt descansada descrivint la manera de fer d'aquesta societat d'aquesta època. Jo crec que el llibre sí que es pot definir com un llibre d'un viatge personal cap a la maduresa, no cap a la maduresa, però sí cap al fer-se gran, no? Cap al fer-se adult del Sebastián i la Viola, sobretot del Sebastián, tal com jo ho veig. Però també és veritat que jo crec que darrere hi ha una gran crítica social a aquesta gent i aquesta manera de fer d'aquesta època, no? I que al final els germans ens serveixen una mica d'excusa per mostrar-nos realment tot el ventall de la societat rica, benestant, de principis de segle a Anglaterra. En acabat vaig voler seguir amb llibres de motivació alta, perquè recordeu que jo venia de l'octubre passat amb un llibre en tot el mes. Així que vaig tirar per un que també tenia reservat a la biblioteca i que tenia moltes ganes de llegir, i és Vera, d'Elisabeth Bonnard. Total, que m'hi vaig posar moltes ganes. Tenia moltes ganes de llegir. Havia llegit que era la novel·la precursora de Rebeca i a mi Rebeca m'encanta. I a partir d'aquí, vigileu perquè vinc amb opinió impopular. No impopular, però no tan entusiasta com la majoria de les ressenyes o crítiques que jo he estat llegint d'aquesta novel·la per les xarxes. A veure, coneixem la història de la Lucy. La Lucy és una noia jove que està de vacances a Cornualla i el seu pare s'acaba de morir. I en aquest punt ella coneix el Wemyss, que és un senyor més gran que l'ajudarà amb tots els tràmits de la mort del seu pare. I d'aquí la relació s'anirà fent més estreta per acabar-se convertint en parella. La Lucy, diguéssim, que queda enlluernada per l'experiència i saber estar del Wemyss, però a poc aquest personatge doncs, acabarà sent molt diferent de com la Lucy l'havia volgut veure al principi. Us diré d'entrada que em va costar molt agafar-li el ritme al llibre i després és cert
que tot l'ambient que es va creant en el llibre és més i més i més opressiu, però jo us diré que el problema que he tingut amb aquest llibre és el punt de partida, i és que se't mor el pare i tu et refies de la primera persona que passa pel carrer, literalment, perquè t'ajudi amb els tràmits. Això ja a mi se'm fa bola. I després que penso que el contrast entre la Lucy i el Wemyss, tan acusat que no calia. És a dir, al final Vera és un llibre que vol, que és un retrat espectacular del perfil d'un abusador. No ho discuteixo. Segurament està molt ben retratat perquè, afortunadament, no sóc conscient de conèixer cap persona com el Wemyss. Ara bé, el que la Lucy estigui construïda d'una manera tan peixbullit i tan tova i tan crèdula i tan naïf, sí que és cert que dona peu a que pensis que és el tipus de persona que es pot veure enganyada per un tio com el Wemyss, o no crec que fes falta que la Lucy fos tan naïf. I li concedeixo el fet de que és una noia molt jove. Però per mi, per la història, me la fa massa evident, no? Me la fa una presa massa fàcil, una presa massa evident. Aquesta novel·la és la, com us deia abans, és la precursora, o es considera la precursora de Rebecca. I jo us dic amb la mal cor que em quedo amb Rebecca. Em quedo amb Rebecca perquè trobo que tot està més ben construït, tota l'atmosfera és molt més treballada i creïble. A mi Vera, amb moltes coses, se'm va fer repetitiva i no em va acabar de quadrar. I amb Rebecca això no em va passar. I així vaig tancar l'octubre, prou dignament. Crec que m'ha quedat un Llegeixo Autores d'Octubre bastant complet. I més comptant del que veníem l'any passat, fàcilment millorable. És el que diem, que d'autores s'han de llegir sempre, però també és veritat que quan hi ha iniciatives d'aquest tipus i que a més tenen un hashtag que queda molt xulo, doncs s'han d'aprofitar. Vosaltres què? Com ha anat l'octubre? M'agradarà saber què en penseu de la meva percepció de Vera. La veritat és que em va sorprendre el que em va produir, perquè jo esperava que m'agradés. I ja us dic, m'agrada, però li veig coses. M'agradarà saber si vosaltres, si l'heu llegit, si teniu la mateixa percepció que jo, què heu llegit aquest mes d'octubre, què us espera pel mes de novembre. I com sempre, que moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies per comentar, i si us ve de gust, ens veiem la setmana que ve, que estic preparant un vídeo sobre un book tag original que han fet els Book Hunters, que segur que ja l'heu vist al seu Instagram, sobre el joc del calamar, i que està donant un resultat de llibres molt variats, perquè les premisses són molt boges, i crec que quedarà molt interessant. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!